Quin any vas començar tu a fer parelles lingüístiques? Jo, si no recordo malament, devia ser a principis de l'any 98. Perquè recordo quan vaig obrir la floristeria al carrer Milà i Fontanals de Gràcia, que venien els voluntaris i jo els demanava que vinguessin a la botiga perquè treballava moltes hores i no ho podia fer d'una altra manera. O sigui que jo crec que entre el gener i el febrer del 98 va ser la meva primera parella. Que si no recordo malament era argentina i ara viu a prop d'Austràlia, d'unes illes d'aquelles de per allà.